Vale, doncs mira, coses de la vida. Van quedar sense monitors, amb 15 anys jo, i una amiga meva que estava de monitora em va dir que si volia entrar. Vaig entrar de monitora i a partir de llavors, dels 15 fins als 33, més o menys, vaig començar això, a fer de monitora, a fer de directora, a fer colònies, a fer esplai, i una cosa va portar l'altra fins que als 33, més o menys, vaig plegar. Agafàvem els més petits, que era quan feien la comunió, després els 9-10, i vam anar ampliant fins a intentar agafar nanos fins als 15, més o menys. Clar, cada franja d'edat, els petits era molt de joc, sobretot molt de grup, molta pilota, molta gincama, i a mesura que anaves pujant ja feies activitats una mica més de treball, més xerrades, coses de cara als altres, però el que esperaven tota la mainada sobretot eren les colònies de l'estiu. A l'hivern fèiem un parell de sortides de cap de setmana, però la festa era la setmana que ens n'anàvem de colònies tots plegats. Havíem arribat a ser cap a 130, molts. Llavors també hi havia, que vull mencionar, hi havia la Sor Júlia i la Lolita, que eren una mica l'alma mater de tot l'esplai, i fèiem les colònies, que era una festa. La veritat és que és ara que em trobo mainada, que me recorden les colònies, i clar, són nanos que deuen tenir això, voltant els 50, vull dir que i se'n recorden de les colònies, i quina llàstima que ara ja n'hi ha, però és diferent. No és l'ambient que teníem de poble, que abans ho parlàvem amb en Joan Pau, aquell ambient de poble que tots ens coneixíem i que era diferent. En l'època que jo vaig entrar de monitora hi havia Sor Júlia i la Lolita, que eren una mica les que ho portaven tot, i de monitors havíem arribat a ser 14, 15, 2 per grup, 1 per grup, tu anaves tornant, i d'un any per l'altre uns plegaven i uns altres començaven. Els grans, molts deien que venien perquè volien passar a ser monitors. Llavors, quan un plegava, entrava un altre i anàvem fent. De fet, em sembla que no, és que no es deia que no a ningú. Vull dir, l'interessant és que la gent estigués per aquí i disfrutés del que era l'esplai parroquial. Carme, vau fer alguna formació per ser monitors d'esplai? A veure, abans no es necessitava, el que passa que com tot en aquesta vida van començar a entrar les lleis. Llavors em sembla que en aquell temps, no recordo la numeració, havies de tenir un monitor titulat per cada 10 nens i els altres eren com ajudants. I sí que ens vam haver de formar, i aquí ens vam formar diversos, inclús com a directors. Sor Júlia tenia el títol de directora, la Cuquil també el tenia, en Carles Carbonell també el tenia, jo també el tenia, i llavors entre tots ho anaves fent tot, però sí que et demanaven tenir monitoratge titulat. Doncs mira, l'espai, ho comentàvem abans amb en Joan Pau, l'espai era aquest, el que passa que era canviat, perquè aquí hi havia una caseta aquí mig, que era una mica de traster, recorda't que la bona premsa la portava la Rosalia, la germana de mossèn Benet, que és el que va començar una mica tot això, l'Erol. A dalt encara hi havia la part vella del cine, les grades de dalt del cine, quan jo hi era encara hi havia les grades i ho fèiem a baix. Aquí a la capella del baptisme era el trastero. Pensa que els retables que hi ha penjats, en Joan Pau se n'en reia, els fèiem servir amb uns cavallets per darrere per aguantar les pintures i les coses, i ara estan allà penjats, saps? És una mica, quan els veig, penso, no m'ho puc creure. Vull dir, algú s'hagués pogut endur, emportar o fer malbé. Era molt diferent. No hi havia les tanques, vull dir, entraves, sorties, era tot més obert. Però que l'espai és aquest, és el mateix exactament, les fotos de grup, aquí les escales de la rectoria, el mateix.